Oh, Romina, mare silenciosa, tu que nodreixes amb el teu alè suau, que la teva llet s'escoli com un riu fèrtil, com la lloba que cull els orfes, com la saba que puja fins la branca, sigues nodriment i sostres. És la història de la Teodora. En un papir escrit a Egipte i conservat a Berlín es transcriu una sentència judicial extraordinària per l'època a favor d'ella, a favor de Teodora. Aquestes lletres que amb cisell s'esculpien sobre els monuments, compondre, ordenar per seguir esdevenint.